El mòbil i podem deixar els nens al seu càrrec, que s'ho estan passant molt bé, potser no ens ho tinguem més, però calia fer una petita contribució econòmica per finançar-lo. Llavors em sembla que són 9 euros per infant, no? Sí? Vale. No sé si quants hi ha ara, si no podem reduir el preu. Ah, bueno, vale. I després han fet unes petites xapes que estan aquí a la venda a la paradeta, que són per a sufragar les despeses de fer vindre els ponents, etc. Que no sé quin preu espera, em sembla que és a la voluntat. Ahí estan aquí a la paradeta. Bueno, moltes gràcies. Bueno, continuar, la primera experiència que és des de dintre de l'escola pública, i ara la segona experiència és l'escola de Vilna, de la zona de Pescadora. Un moment, Nando. Un moment. A Radio Iglesia amb una porta que es pugui obrir perquè faci mica de corrent d'aire. Sí, no. Hi ha uns dos veïnals i
quan això és un projecte que porta bastants anys, va començar el 2003, i bueno, respon a la necessitat. El que sí que ens defineix és que som un col·lectiu de gent que volíem fer una educació als nostres fills i filles que fos respectuosa amb els processos d'aprenentatge, amb els interessos, que no fos una cosa imposada des de fora, sinó que no mati l'interès per l'educació per xiquis i del col·lectiu en general. Nosaltres ens articulem bastant com un col·lectiu d'adults i petits. Bueno, el col·lectiu procura acompanyar les necessitats dels xiquis i procura acompanyar també les necessitats de les famílies, de les acompes, de tota la comunitat en què fem l'activitat. Ens agrada dir que considerem la pinya com un projecte que s'inclou dintre de totes les iniciatives que estan parlant de transformació social. Per què? Diem la transformació social. Volem trencar amb segons quins valors que estan dintre de la societat que considerem que no són nocius en general per tothom i en particular pels nens i nenes i pels seus processos d'aprenentatge. Temes com el consum, la competitivitat, l'individualisme, els temes de gènere, llavors intentem treballar-ho des del nostre punt de vista, que lògicament també va canviant segons qui està al col·lectiu, qui es vincula, qui es vincula. Gent que està vinculada encara que ja estigui dintre del col·lectiu, però ja estigui dintre diari. Famílies que igual deixen de participar perquè surten del projecte, però continuen vinculades. I mirem de potenciar això, valors com el reconeixement mutu, el compromís, la responsabilitat col·lectiva i de la comunitat. Entenem, en el tema de la comunitat, entenem que els infants són part d'una comunitat i han de saber desenvolupar-se dintre d'aquesta comunitat, sociabilitzar-se dintre d'aquesta comunitat tant amb els petits, amb els adults, amb la gent que tenim perifèricament, els col·lectius que tema dels horts i tot això, però bueno, també és una manera de que entenguin que la llibertat es dona dintre d'una comunitat. De quina edat estem parlant, els nens? Els nens estarien, bueno, al mínim són 3 anys, perquè considerem que abans no és un... I bueno, arribaria als 6, de vegades s'allarga, per temes de necessitats també estem a una molt urbana i, bueno, i la gent de vegades ha d'allargar per no fer que s'ha estat preocupant durant anys per estar en un entorn en condicions i de vegades trobar un altre lloc que compleixi els requisits és complicat. Bueno, els valors que mirem de potenciar, així per fer un més ràpid, és el tema de l'autonomia dels infants, l'autonomia del col·lectiu, l'autonomia de les mares, famílies, acompes, tothom que participem del projecte. Autonomia en el sentit de poder expressar es puguin donar cabida als interessos particulars de cadascú i amb la responsabilitat de les conseqüències que tenen les nostres decisions i els nostres interessos respecte a tot el col·lectiu, a la comunitat i a la societat en general. Després, la llibertat responsable, que té a veure una mica amb l'autonomia i la llibertat responsable estan lligades. Això mateix. A la viva comunitat hi ha una responsabilitat que s'ha de respectar perquè tothom pugui ser lliure en qualsevol escola. Després la col·lectivitat és una cosa que
intento parlar tota l'estona del col·lectiu i tal, perquè és un tema que m'importa bastant, tant a l'espai infantil com a l'espai adult. Ja veureu que les dinàmiques, hi ha moments que és un espai infantil pròpiament dit, hi ha moments en què es barregen els dos espais, i les activitats, i activitats que fem famílies, acompats, xiquis, i mirem de fer, mirem de potenciar totes aquestes activitats també, perquè no sigui només un projecte en què portes els xiquis, deixes allà i dius, vinga, heu de fer això, heu de potenciar l'autonomia, explicar-li l'autonomia que és el xiqui, llavors mirem de fer per la pràctica de la mateixa relació que tenim entre nosaltres, que assumeixin pràctiques que considerem que són positives en general. Deixant de banda també nosaltres com a família part dels nostres valors per la passada la diversitat de tothom. Des del recolzament mutu, que també treballem col·lectivament, que és important a l'hora de guanyar seguretat, a l'hora de tenir una seguretat a l'hora de relacionar-te amb l'entorn i amb el món en general. Després d'autogestió, és un altre valor que li dona molta importància, ja que partim de la nostra pròpia experiència a l'hora de desenvolupar els diferents aspectes del projecte. Nosaltres agafem les eines que considerem o per consens, o per lectures que fem, o per experiència pròpia, agafem les eines que considerem que ens poden valdre per anar desenvolupant, o sigui, una cosa bastant dinàmica. Ens presenta un problema i busquem eines per solucionar-ho, o coses com el problema, simplement intentem potenciar segons quins aspectes i es busquen des de literatura, des d'altres projectes, experiències del col·lectiu antigues, com s'ha solucionat antigament, què ha funcionat, què no, i així doncs, bueno, cada any canvia el tema moltíssim. Se n'ha enfrontat. Això vull dir que és una mica abstracte, però bueno, és un projecte mínimament pràctic. I després el que una cosa que em sembla molt important és potenciar el sentit crític. El nostre, crític sobre autocrític, sobre ells mateixos, tant dels infants sobre el col·lectiu adult, donant-los i veu també, a vegades tenen una idea que clar, més bona que nosaltres mateixos, de funcionaments que tenim allà enquistats i que tothom portem aquí, i els xiquis, com que ho veuen des de taula rasa, per dir-ho d'alguna manera, de vegades veuen coses que nosaltres no podem veure, que per això també se'ls dona veu, i bueno, que és un... Intentem que sigui una manera transversal, horitzontal i sense una direcció clara, ni tan sols des de la pròpia col·lectivitat, que no sigui una cosa sempre coses imposades per l'assemblea o no. Intentem que les respecti tot, deixant d'una banda a vegades les nostres maneres de veure les coses i de pensar. Bueno, no sé si ha quedat gaire bé, però bueno, ara suposo que necessiteixo un marró amb ella, perquè és ben clar el tema. Ja us explicaré una miqueta la part de com tots aquests valors es materialitzen en el dia a dia, o sigui, quines eines de recursos ens disposem per poder perquè es pugui donar l'aprenentatge, no, de l'autonomia, del sentit crític, de la col·lectivitat, del suport mutu, a partir de les situacions quotidianes. Que pensem que perquè això es porti a terme, una de les coses molt importants és l'entorn, que estigui l'entorn preparat i afavoreixi doncs, la vivència de tots aquests valors. Des dels espais, tant disposats a l'alçada de les peques, amb una claredat de cada espai, què és el que pots trobar, què és el que pots fer, a la sala colorint, que és psicomotricitat, a la sala a la biblioteca, doncs, lectura i llibres que més tranquil. Com que hi hagi molta claredat, perquè elles, amb aquesta claredat, poden decidir on anar. Llavors, en cada un d'aquests espais, hi ha uns materials estructurats
per acompanyar aquest procés de desenvolupar pues, certs coneixements o certes habilitats, ja sigui des de a nivell artístic, a nivell d'escriptura, a nivell lògica matemàtica, a nivell de psicomotricitat fina. O sigui, hi ha com tot una reflexió i un exercici molt important de pensar com estan disposats els espais i quins materials hi ha a cada espai. Després, per exemple, del que tenim l'entorn preparat, les dinàmiques del dia a dia, hi ha certes dinàmiques que són de forma rutinària, com podria explicar la Durga, no? Però és que com a tal hora es fa l'esmorzar, a tal hora hi ha el compte, de forma que donant-se com aquesta rutina, tenen aquesta estructura clara i es poden ubicar. No? Perquè si pensem que doncs, en aquest procés de desenvolupament, aquestes estructures, aquests límits clars, què puc fer, què no, quan, on, és molt important per afavorir l'autonomia. Si és tot improvisado durant el dia i cada dia va canviant, el jutge d'aquesta possibilitat, ella es dona, jo què vull fer en aquest context, o què vull fer pues, dintre del que seria el dia. Llavors, totes aquestes dinàmiques totes són molt importants que estiguin clares. I també, per exemple, doncs una de les coses que és bastant transversal seria la mitjana. Pues, depenent dels grups, de diferents formats i funcions, també depenent del moment madurat i que estan les peques, però sí que, perquè és molt important, doncs, això que diria el Quico, no? De valorar la seva veu, les seves idees, les seves opinions, els seus desitjos, els seus somnis, i tenir espais, no? On poder ser partícips del dia a dia. O si algú no els agrada, poder-ho dir i poder fer una proposta de ei, així no m'agrada, a mi m'agradaria potser això d'una altra manera. O m'interessa tal cosa, per què no prepareu un taller sobre això? Com tenir aquest canal, no? En el qual se senten que hi ha l'estructura que evidentment la portem les adultes, vull tenir més responsabilitat que elles perquè són més grans. Però, tot i des del seu punt d'infant, poder incidir i saber que la seva veu compta, doncs per sempre és molt important i és en aquestes petites cosetes on doncs, l'autonomia, el reclutament mutu, el sentit crític, doncs, realment es porta a la pràctica, no com a un teòric, no? De la xapa de dos valores, sinó en cada situació concreta, doncs viure. I després l'altre aspecte que és molt important perquè es doni tot això també són les relacions. O sigui que ens basem en les relacions respectuoses i de reconeixement en l'altre, i pensem que si és imprescindible perquè es doni tot aquest aprenentatge i aquest creixement, que hi hagi un entorn de seguretat, de confiança, d'estar a gust, d'estar relaxades i poder doncs, expressar-te i saber que seràs tingut en compte. Llavors, aquesta dimensió com relacional és molt important. Doncs, llavors, també, doncs, un altre com aspecte pedagògic, com bastant important seria el tema dels límits. Bueno, pues, hi ha moltíssims límits, no? O sigui, hi ha tantes opcions, pues, mentre més opcions, més límits hi ha. Llavors, pues, per nosaltres els límits són sinònim de respecte. O sigui, sinònim de respecte cap a mi mateixa, respecte cap a l'altre i respecte cap a allò que tenim en comú, que podria ser, per exemple, pues, el material, l'espai, aquestes dinàmiques. Llavors, doncs com a adultes, la nostra responsabilitat és preservar aquest respecte i que totes ens sentim segures en aquest lloc. Llavors, doncs això, hi ha límits de tot, en plan des de què es pot fer a cada espai per preservar que qui vulgui llegir a la biblioteca pugui llegir, no hi hagi una altra partida fent una tombarella i fent crits. No, per les tombarelles i els crits és a l'exterior, per la lectura és a la biblioteca. Com endreçar tot això perquè ser un grup no és només el que jo vull, el que jo necessito i el que jo desitjo, sinó és això en relació al que tu vols, que necessites, que desitges. Llavors, que per articular tot això, tens més llibres. I això, per nosaltres és com molt important sí, doncs el tema dels límits. A vegades sí com des de... Però el que sempre ha sigut un tema com delicat, no? De llibertat i límites, com coses contrapuestes, pues, per nosaltres és com indispensable, no? Per el talent de llibertat responsable. I la comunitat i les persones que no s'ha dut al nostre lloc. Després, altres, com a aprenentatges així que són molt troncats i molt transversals, seria el tema de l'educació emocional. Per nosaltres és com un eix vertebral, no? Per el desenvolupament en general i també per l'adquisició de coneixements més concrets.
Llavors, pues, se li dona molt d'espai i molt de temps, com dèiem abans, no? Per tot aquest procés, temps, i és un procés, i mica en mica, i no tenim pressa. Llavors, pues, l'educació emocional per nosaltres està com molt en el dia a dia i molt transversal. O sigui, ja, durant el dia a dia hi ha moltíssimes situacions en les que tots aquests coneixements, aquesta consciència del que jo sento, del que jo necessito, del que jo desitjo, interpel·la, no? I també doncs, l'altre. No? O sigui, desitjar l'altre. I llavors m'enfoquem des de dos punts de vista, o sigui, com des de dos, com amb dos objectius, no? Com a educació emocional, per una part, la consciència del que jo sento, del que a mi m'està passant, del meu benestar, de l'autoconcepte que tinc de mi mateixa, i per altra banda, pues, el reconeixement de l'altre. Què és sent l'altre, no? Pues, l'empatia, què necessita... I això seria com, pues, sí, com les dues línies molt bien que ens acompanyen des de l'educació emocional. I llavors, ja des de tot aquest acompanyament diari, com també de tant en tant, hi ha propostes de jocs de l'educació emocional, on també pues, es va introduir el vocabulari, de noves emocions, de... Sí, sobretot pues, això, no? Com noves emocions, les que tu vas coneixent, llavors aquí això t'ajuda a poder-les expressar i a reconèixer-les com a tu les sents, no? Llavors també el tema de l'educació emocional s'entrellaça molt amb el tema de la resolució de conflictes, que per nosaltres és, o sigui, els conflictes són una font d'aprenentatge, una oportunitat, perquè precisament aquí no es posa en relació per tots aquests valors, d'aquesta forma de mirar i estar al món. Llavors, doncs, decidirem tot el temps que necessites. I una miqueta com el procés que fem en l'acompanyament de les teves persones de conflictes, primer sempre intenta resoldre les carreteres mateixes. Quan no poden, doncs llavors demanen ajuda als acompanyants. I nosaltres el que fem és preservar que hi hagi espai perquè les diferents parts s'expressin com s'han sentit i què li demanen a l'altre. No? Pues, mira, jo m'he sentit de tal manera perquè m'he sentit trista perquè t'he vingut a demanar de jugar amb tu i no m'has escoltat i has marxat, llavors et demano que quan et parli no marxis i llavors pues, l'altre pues, li contesta, oh, vale, pues, mira, perquè no t'havia sentit, has sigut un malentès i pues, intentaré que m'ho fes atenta quan em parli. Com molt, no? Llavors aquesta capacitat d'expressar el que tu sents, però primer, tens la consciència, poder-li posar paraules, expressar-ho i trobar un punt comú en el qual sempre la consigna és que les dues parts o les tres parts, totes pacificades, estiguin a gust. La vida, o sigui, la solució que s'esgudeixi, així, però que totes les parts estiguin a gust. El que no podem deixar passar és que unes estiguin a gust i les altres pues, estiguin a disgust. No? Que sigui com sempre com l'objectiu. Llavors, la forma que tenim, que, o sigui, amb la mirada que acompanyem, no? Tant les acompanyants com també des de casa, no? I entenem que és un procés constant d'aprenentatge i d'autorevisió, perquè pues, constantment es troben maneres apreses de com te la poses a l'octu, però intentem pues, sempre pues, acompanyar des del no judici, des de l'escolta, sí, com respectant els ritmes, com no... intentant no ser nosaltres els que estirem i marquem el que s'ha de fer, el que a quin ritme s'ha de fer. Llavors, sí, doncs unes com... sí, l'observació seria molt important, no? Precisament per poder veure què és el que està passant, què és el que es necessita, què és el que s'està demanant l'altre, doncs una que és molt observadora, no? I d'escoltar, com d'estar oberta a rebre de l'altre, no? Llavors, també com a relació a l'educació emocional, es pot fer com a l'educació afectivo-sexual, que per nosaltres també és molt important. Per una banda, amb el tema de la sexualitat, no, que entenem que, doncs, que és una dimensió més del desenvolupament de l'ésser humà, llavors acompanyem com per ser molt altre desenvolupament, amb respecte i respectant els ritmes. No? I això també ha sigut com tot un procés que he tingut que fer com a adultes, de treure'ns tota la càrrega de la mirada de la sexualitat que tenim nosaltres com a adultes, perquè les petites estan en un altre punt també diferent. O sigui, elles estan en un punt de descoberta del cos, l'exploració, la curiositat, i tot molt des del joc. Llavors, res, no té res a veure el significat que elles li donen al significat que li donen nosaltres. Llavors, precisament per poder acompanyar amb respecte aquests processos, ens hem tingut que mirar nosaltres mateixes com a adultes, en plan, ah,
a mí qué me pasó de pequeña cuando yo tal cosa, ¿no? Y cómo me van a acompañar a mí, ostres, quina càrrega tinc jo i per què pues, em surten pors, em surten, no? Com, sí, com alertes, pues, bueno, pues, tot aquest procés, no? De venga, està passant ara els xiquis, anem a treballar-nos-ho a nivell adult per poder-ho acompanyar, per precisament no reproduir allò que hem viscut i no ens agrada. Llavors també el tema doncs, de la fertilitat, de poder doncs, comunicar els efectes amb tranquil·litat, amb seguretat, poder expressar-los i també rebre'ls, no, els altres. I després, doncs, el tema dels aprenentatges, intentem que, com s'havien presentat, doncs, intentem que siguin com integrals a nivell de doncs, més racionals, més emocionals, més corporals i artístics. Sent com les quatre àrees que intentem que sempre estiguin disponibles. I intentem que es donin de forma transversal. A partir de les situacions quotidianes, pues, això, no? En l'escriptura pues, tenim llistes de turnos per tots els llocs. O que sempre hi ha l'excusa per fer una carta, o per escriure missatges, o per, bueno, pues, per fer la llista que portem a les excursions. O aprofitar totes aquestes situacions que tenen un sentit propi en si mateixes, per la vida dels infants i molt i sí, treballar molt el tema doncs, del procés, no? Del procés d'aprenentatge, no com un lloc, o sigui, no som un objecte d'arribar a un lloc, no? Una finalitat, sinó tot el que es dona doncs, en aquest procés. Si no, com per exemple, amb la retroescritura no és ser llegir o no ser llegir, o ser escriure o no ser escriure, i en el procés, quan m'equivoco, ho estic fent malament, sinó no, no, és que això és una part d'aquest procés i és important cadascun d'aquests passos i has de viure amb goig perquè cada pas és coses noves que saps respecte a l'anterior i no fixant-nos com aquest resultat no, que genera tanta frustració de nunca solo, es que no és perfecto, no? Solo hay una manera de hacer bien las cosas y si no lo hago exactamente así, pues entonces pues lo hago mal, ¿no? Pues acompanyem molt tot aquest procés de consciència, del procés d'aprenentatge i de respecte al moment en què està cadascú com algú que ha de ser agradable, no? Que no ha de ser com, sí, com una angoixa de no llego, no? I llavors també intentem com que la transversalitat es doni en el sentit que pues, a partir d'accions concretes, com pot ser anem d'excursió, pues que allà hi ha, des de la lectoescriptura, a partir de fer la llista que hem de portar, pot haver també números a nivell de pues, saber quan serem, com ens organitzarem pels grups, com que si, tots els coneixements es donin com de forma entrellaçada, que és com es donen en la vida quotidiana, no? Al final. Nosaltres ens separem per aprendre, però realment és important. Llavors, intentem que l'aprenentatge es doni d'aquesta manera. I llavors també hi ha moments en què les adultes, siguin pares o acompanyants, oferim tallers, propostes que sorgeixen de nosaltres. Tant poden demanar a elles com nosaltres oferir, ei, doncs avui doncs, obriré el taller amb una proposta de fal, que qui vulgui pot entrar. I això, llavors ara us vaig explicar com amb tota, no? Tot aquest mapa mental que pot ser més de valors, no? I si el projecte, i ara hem de parlar de fonaments més pedagògics, com és el dia a dia, com és un dia a dia. Us explicaré com ara començaria, no? La dinàmica diària del grup que tenim al pis de baix, que són els més peques. Ells entran a les 10 i llavors a les 10 fan la rotllaneta, que és aquest punt, no? De recollida, de veure's, de trobar-se, no? De connectar, llavors allà és on millor surt i explica, m'he trobat un ratolí pel camí, o jo ahir vaig anar a casa d'àvia, o el que els hi surt, que tenen ganes de compartir amb el grup i que és una manera, no? De... Estem aquí, estem tots junts. I també el millor la compa proposa, mira, avui hi haurà un taller de ceràmica al laboratori, avui vindrà i farem pasta de temps, o, no? Pues explica una mica el que hi ha, que es farà. Llavors, després de la rotllana, el que hi ha és joc lliure fins a les 12:45. Llavors, allò, podem rodar per totes les sales, que és el que us explicava abans, doncs que hi ha el taller, no? El que és la biblioteca, hi ha una sala de joc simbòlic, per totes les coses de joc simbòlic, i el que és la sala gran, que és una sala també de material, no? Construccions, per fer... Llavors, ells van fer, no? També un parell de vegades per setmana vaig anar a una sala que hi ha més a baix, que és la sala de simplicitat, i, bueno,
aquestes propostes que de tant en tant de vegades es fan, o és a través d'experiments, de plàstica, o temes més emocionals, és com que a vegades hi ha propostes, no és sempre fixa, sinó que van sortint. Llavors hi ha un moment que sona el triangle, no? I llavors és que saben que toca com recollir tot. Comencen a recollir entre totes, es renten les mans i van a fer la fruita. La pinya és fruita, fruits secs i alguna tortilla. És un altre moment, no? Una mica més una rotllana, un altre moment de recollida. I quan parlàvem de la pinya té tota l'estona aquest ritme. És com, arribem, ens juntem, ens arreglem, no? Juguem, perquè tornem a juntar-nos, de manera diferent. No? Una mica és un altre rotllo, és una mica diferent, no som en rotllana, sinó menjant, en la casa, no? Llavors, estan fins... Exacte, de les 12:30 fins a la 1:30, llavors ja és joc exterior-interior. Tenen llibertat per seguir jugant a les sales que hi havia, doncs, biblioteca, jocs simbols, no sé què, o ja utilitzen tot l'espai exterior. Clar, hi ha bosc, hi ha una esplanada, hi ha sorral, hi ha bosc, hi ha vaixell tirat, que diuen que és allò, no? Com un tobogant, vull dir, tenen llibertat per moure's per tot i i ahir també ho parlàvem, deia, mira, just coincideix que al principi del dia tots ells els ven més d'agost estan, no? Com més recollidets, més a dintre, i veus que gairebé tots després de la collita ja, no? Posem els arbres, saltem, brinquem, que sigui. Sí, llavors, sí, de les 2:45 a les 2 es fan dos contes. Torna a ser un moment de sí, recollida, que vindrà el dinar. Llavors es fan dos contes. Hi ha un conte més com papeques, seria un conte d'aquests més curtets, d'imatges, de fotos... I també hi ha un conte com per més grans, que són contes més llargs. Per exemple, estan amb el Jim Botton i el Lucas Maquinista, també es va llegir el Magodeo, no? És com un llibre més... És amb continuïtat i no està estant amb les mitjans, és una altra forma. I poden escollir quin dels dos volen. Després d'això, a les 2 és el dinar, després del dinar... recullen i tot això, i ja és joc exterior. I la pinya s'acaba a les... Després del dinar juguen i es torna a fer just a les 3:20 un altre moment de tancament, no? Es reuneixen, llavors, no? Que era com un xister, una cançoneta, qualsevol cosa, que és com tornem a ajudar i llavors ja als 10 minuts ja venen tots els pamares per recollir la canalla i tot això. Però és com les dinàmiques tota l'estona tenen aquest punt, no? Sí? Obrim, no? El que dèiem abans és com si us fixeu tot el tema col·lectiu, és com l'eix vertebrador. Estem molt en compte com a transformació social el tema del col·lectiu, de les relacions entre la gent, no? Que és com no és fer una escola per a l'excel·lència personal, individual i això, sinó és com, no? Una transformació social, social, o sigui, de com et relaciones amb els altres, que sigui una manera de respectuosa, no? Que siguem tots lliures, que estiguem tots a gust, no jo més i més ràpid. No? És com, això és com la terra sobre la que és molt popular per grans i per petits. De fet, crec que no ho vam parlar ahir, però per exemple, ara estava caient jo amb la figura, per exemple, del Ramon, que dintre de tot el tema de la comunitat hi ha una persona que una vegada a la setmana, un senyor gran molt interessat en tots els temes d'orientació de sempre, un senyor que està més sordo, que, bueno, molt gran, i bueno, ell fa un taller, per exemple, tots els dijous d'escacs. I ell es posa allà i qui vol venir, doncs, juga una estona, els fa uns paperets també perquè s'hi van apuntant els punts. També és una manera del que dèiem, que de la mateixa manera que de vegades a l'espai del pati, no, conviuen, que igual ve una senyora d'or i està per allà i bueno, li poden preguntar o no, o si ha de dir sortir de l'or. I després doncs, el Ramon ja és una cosa que ara que no hem tingut en compte i és una cosa que nosaltres fa un any i mig que estem i ens va semblar que era màgic. Perquè a més, que els pequets és el dia que ve el Ramon, que és el dia que es posen a jugar als escacs. 3, 4 i 5 anys estan allà, saps? És com l'altre, no? Que ve allà, que li costa, però puja, va fins allà, i es posa allà, explicar-li les cargues que els xicos que t'hi has fet bastant. Per la mare i tant, la criada com a mi sordo, que ve d'entrar i
Y alguna paciencia, ¿no? Allá explicando y todo el mundo, ¡que ahora vamos al puerto allí! Y ayudamos a tener la bolsa. Es muy guay, como que cuidado también, no només, o sigui, a mi em cuiden, sinó jo també cuido els altres. Llavors, aquesta experiència és molt bona. Llavors, hi ha una altra dinàmica que seré com més amb els més grans. No? Llavors, el més gran, jo els vinc una altra planta de la casa on hi ha materials més complexes. I llavors, pues, els que són més grans normalment utilitzen aquell espai, o també hi ha alguns que poden demanar com fer aquestes transicions de pues, vull passar alguns dies a dalt o vull baixar alguns dies a baix. Llavors, aquell espai s'organitza com per ambients, per accions. Seria per llavors estar l'espai de la filòsofa i el filòsof, amb tot el tema de pensament abstracte, lògica matemàtica i tal. L'espai del viatger o la viatgera, doncs història, geografia, fauna, flora. L'espai de la bruixa i el bruixot, doncs tot és cuina, experiments, potingues, huesos que s'encuentren i investiguen. La fe de la creadora i el creador, doncs tot el tema de material plàstic, i després l'escriptor i l'escriptora, que està fent lectoescritura, biblioteca, m'agrada d'escriure, intenta fer la lectoescritura. Llavors, una miqueta diguem que amb els més grans hi ha com més estructura, hi ha com unes llengues més estructurades. I llavors hi ha diferents tipus de formes d'activitats. Des de joc lliure, també hi ha moments de treball individual, també com que a la pinya també no, hi ha com molta tendència al grup, necessitàvem com oferir aquests espais individuals per poder com interpel·lar. I tu, què desitges? Què vols aprendre? Què vols? Què t'interessa? Llavors, no? Hi ha altres espais que per equilibrar han de fomentar més la cohesió del grup, no? Però nosaltres era al revés, té un cop que fomentar, no? Oferir espais per aquesta pregunta com cap a una mateixa, ja que està una mateixa. Llavors també hi ha propostes de les adultes, propostes tallers que oferim nosaltres, i també hi ha centres d'interès que elles demanen. Doncs ara estàvem fent i pastillant sobre la civilització maia i els animals de les profunditats del mar. Doncs hem de rotllar amb dia i ens interessen aquests dos temes. Doncs nosaltres anem a preparar-nos com propostes per investigar aquests temes, intentar que tots els coneixements siguin transversals. No? I llavors durant la setmana hi ha moments de propostes de les adultes, moments de centres d'interès, moments de treball individual, llavors pues, tenim com tots aquests formats i la veritat estic com molt contenta, també és una cosa que anem provant any a any, no? I també pues, anem veient el que funciona i el que no, i així pues, anem creixent i vivint la pinya. Sí. I l'últim punt que era com el tema és com ens organitzem una mica els mesos, no? Clar, això és un projecte autogestionat, per tant, tota la feina la fem entre els dos. El que són els adults, que són els que portem, no? Tota l'estructura del que és la pinya, ens organitzem per comissions, que són independents, però que un cop al mes ens reunim tots els adults a l'assemblea pedagògica, en el que normalment té com una petita estructura, però es fa un traspàs del mes en el que les acompes ens expliquen, no? Com han estat els xiquis i les xiquis durant aquell mes, què s'ha mogut, què està passant. Hi ha un debat pedagògic, fa temps va sortir tot el tema que, no? De la sexualitat, i ens sortim allò, no? Treballant-se també entre tots, fent dinàmiques i parlant del tema, però era com, no? Com que ens reconstruïen per oferir-s'hi d'una manera diferent als nostres petits. O el tema dels límits, bueno, els temes típics, el que ja s'està fent xup-xupar en el moment, i llavors es treballa en el col·lectiu. I els petits temes que van sorgint així, que és molt clar, no? Des de gèneris, però és com són punts, igual que ells tenen els seus punts, doncs nosaltres com a adults també tenim el nostre punt, no, de trobada, estructura, no, i reajustar-se, i matitzar, i veure el que està funcionant, el que no, i seguim, no, matitzant. Per la pinya és com, no segueix una línia concreta, es nodreix de tot el que creiem que ens fa feina. I el que no,
se desecha y se coge otro, ¿sabes? Es como, es como, es muy orgánico. ¿Els adults són acompanyants i pares? No, els acompanyants dins del col·lectiu són les persones que estan alliberades econòmicament, d'això, formen part del col·lectiu, formen part de la gestió, però estan alliberades. Llavors, els pamares... Sí. És el tema més tècnic, més d'infraestructura, logística i tal. Que se trataria contra manteniment, excursions, autogestió, pedagògica... Amb també, els acompanyants, o sigui, les autogestions, perquè també fem jornades d'autogestió, que són importants també per trobar fora del col·lectiu i fora de la dinàmica de cada dia. I Es vol una mica com tractar com aquesta mirada de els especialistes, no? Com valorar diferents coneixements que hi ha en aquesta comunitat que envolta a la persona petita i tenir tots els coneixements que hi ha a casa, com els coneixements que podem desenvolupar en el dia a dia de la pinya i posar-los en comú i treballar com fos en polsa per al millor. Bueno, de fet, formacions de vegades, si les acompanyants creuen que hi ha algun tema que necessiten treballar, doncs si no una formació que interessa es fa, o per elles, o per col·lectiu en general. Tots els que et ve de gust. Temes de gènere, temes... Intentem treballar una mica a tothom, perquè com que tothom tenim veu, sapiguem de què parlem. Una pregunta d'això, com a la tarda també estarem al debat allí, podem tenir més temps i anem una mica malament de temps. Ara hi hauria el break aquest de descans, què voleu fer? Voleu anar malament de temps? Voleu parar un petit descans i continuar ràpid? Vinga, obre la porta que m'entén. 9 minuts, 19 minuts.